On és la lletra A? No. C. On és la lletra B? No. D. On és la lletra C, No. E. On és la lletra C trencada? No. D. On és la lletra D? No. C. On és la lletra E? No. D. On és la lletra F? O. C. On és la lletra G? O. C. On és la lletra H? O. D. On és la lletra I? No. D. On és la lletra J? No pot. E. On és la lletra K? O. E. On és la lletra L? Ai. D. On és la lletra L geminada? O. D. On és la lletra M? O. C. On és la lletra N? O. E. On és la lletra O? O. D. On és la lletra P? No pot. E. On és la lletra Q? No pot. E. On és la lletra R? O. E. On és la lletra S? O. C. On és la lletra T? O. E. On és la lletra U? No pot. C. On és la lletra V baixa? No. E. On és la lletra V doble? O. E. On és la lletra X? O. E. On és la lletra Y? No pot. D. On és la lletra Z? No. C. Whoop. On és la lletra A? O. E. On és la lletra B? O. C. On és la lletra C, No pot. C. On és la lletra C trencada? No. D. On és la lletra D? O. D. On és la lletra E? Ai. D. On és la lletra F? No pot. D. On és la lletra G?
No. Sí. On és la lletra H? No, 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 no. Sí. On és la lletra I? No pot. Sí. On és la lletra J? Oh. Sí. On és la lletra K? No pot. On és la lletra L? No pot. On és la lletra L geminada? Oh. On és la lletra M? No pot. Sí. On és la lletra N? No. On és la lletra O? No, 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 no. Sí. On és la lletra P? Oh. Sí. On és la lletra Q? No pot. Sí. On és la lletra R? No pot. Sí. On és la lletra S? Ai. Sí. On és la lletra T? Oh. Sí. On és la lletra U? Oh. Sí. On és la lletra V baixa? Oh. Sí. On és la lletra V doble? No, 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 no. Sí. On és la lletra X? No. Sí. On és la lletra Y? Oh. On és la lletra Z? Ai. Whoop.